Agustí Perramon i Prunés va ser distingit amb el Premi del Consell de la Gent Gran de Manresa en un acte celebrat al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Manresa amb motiu del Dia Internacional de la Gent Gran i l'arrencada de les aules de la Gent Gran del curs 2018-2019. L'acte es va completar amb una conferència plena d'optimisme i simpatia de la dibuixant i ninotaire Pilarín Vallès. Es tracta de la quarta edició del premi que atorga el Consell de la Gent Gran i que reconeix públicament la trajectòria de persones grans que hagin destacat per la seva dedicació al desenvolupament social i comunitari de Manresa. En aquest cas, Agustí Perramon, de 84 anys, activista cívic i cultural, vinculat als moviments parroquials de base, va ser un dels fundadors de l'Associació de Veïns i Veïnes del barri de les Escudines, que ha presidit al llarg de 20 anys. El 2007, l'Ajuntament li va atorgar la medalla de la ciutat de Manresa. L'alcalde de Manresa va recordar que la capital del Bages és una ciutat amb un elevat índex d'envelliment, tot i que cada cop s'està més en la línia de la majoria de ciutats. El més important és tenir projecte, projecte de vida, projecte per fer coses, projecte per sentir-se realitzats. A partir d'aquí és evident que a Manresa, amb marge de millora, com en tots els capítols de la vida, tenim molt present que som una ciutat amiga de la gent gran, que treballem des de totes les regidories de manera transversal per millorar que la nostra gent gran se senti absolutament protagonista del projecte de ciutat i absolutament protagonista del que ells fan i dels que vosaltres trieu per sentir-vos-se actius. L'acte va comptar amb la dibuixant i ninotaire catalana Pilarín Vallès, que va oferir una xerrada plena d'optimisme i simpatia, una intervenció realitzada amb el suport d'il·lustracions fetes per ella mateixa. Pensar una mica les coses bones que hem tingut, moltes coses bones, reflexiones a la vida i tots podríem fer una llista de coses bones. Sens dubte, alguna mica de llista de les coses dolentes també. I les coses dolentes, arriba un moment que també són part de la vida, que potser personalitat, potser no les hem de considerar tan dolentes. Senzillament, com deia aquell gran savi, que era l'Alfonso Guerra, sinacritu, reflexionem sobre les coses dolentes que hem tingut. El Saló de Sessions es va omplir amb l'assistència i participació de representants institucionals i de les entitats manresanes que treballen pel foment de l'envelliment actiu.